com pot ser que una illa que representa, que forma part de la nostra àrea d'influència, que està aixecant-se un moviment independentista fortíssim, que a la policia francesa li costa anar pel carrer allà a Bàstia, com pot ser que nosaltres no donem ni suport, ni ens posicionem, Ni sapiguem de què ni va. fem presència, ni sapiguem de què nassos va? Doncs una de les coses, per exemple, seria començar a involucrar-nos d'aquesta manera. Això no vol dir nosaltres intentar... No, no, en general. És una sensació de que els nacionalistes més d'això no van passar la torxa, en realitat. O sigui, per exemple, quan Bueno, estava aquest fent és la el tesi desastre del 39. vaig trobar una mort al Batista i Roca ja. La seva germana parlava amb amics del Batista, veterans, sobre què fer amb la casa. I li deien... I ella va fer una donació a la Generalitat de la casa que tenien a Sant Malús, que era on estiuejava la burgesia catalana abans, i és una casa fantàstica d'aquestes modernistes, amb una ermita i tot, i ella la va donar a la Generalitat amb la condició que es fes un centre d'estudis nacionalistes en què els joves poguessin anar a acabar tesis, a llegir amb la biblioteca del Batista i Roca precisament i tal. I el que va fer la Generalitat, acceptant sí, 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 molt bé, va ser convertir-ho en un centre de drogodependents. O sigui, el problema és que no ens han donat res d'això, o sigui, no hem tingut ni les bases per poder... Ens hem hagut d'anar muntant amb una sabata i una espardenya, coneixent aquest que et paga un sopar i t'ensenya això i et recomana